companys. Un dia trist avui. Un dia trist avui perquè no per esperar, perquè sabem com actuen aquesta gent, és menys ignominiós ni és menys dolorós. Realment, Espanya té un problema molt gran a Catalunya. La meitat de la seva història ha tingut prohibida la Generalitat i quan ha assistit la Generalitat, la immensa majoria dels seus polítics acaben o a la presó o a l'exili. Realment, no ens entenem. Fiscal Maza, si posessis la mateixa saia en buscar delinqüents, qui estaria a la presó seria la meitat de la Moncloa i no el Parlament de Catalunya. Sabeu com ho sentiu. El cos us demana fer coses. Us hem de demanar el cor calent per al cap fred. Ens estan provocant. En principi, mantindrem les mobilitzacions al carrer. Ja us anirem explicant. Ja veurem si fem alguna actuació una mica més gran endavant. No ho sabem. De moment mantenim. Demano un aplaudiment per als nostres polítics i per als jurídics.